Bé, continuem en el següent pas de la pràctica 6, en aquest cas l'exercici 3. Ja tenim el nostre model d'estela amb totes les dades per a les variables de flux i de nivell i per a les taxes, i ara el que volem veure és com funciona el nostre model. A l'exercici 3 es diu que intentem que el nostre model arribi a un equilibri en alguna de les variables i que en una altra siga un inbornal que vagi acumulant carboni. Bé, el primer pas que hem de fer és, una vegada tenim el nostre model fet i complet, anem a fer córrer el model a veure què tal. Per això anem al run i especifiquem que volem que el nostre model córrega per a 30 anys. 30 anys és suficient per a que els processos de formació de sòl i les tendències aquestes siguin significatives per a que les puguem observar. Val? Ens posem de 0 a 30 en interval de temps de 1, marquem anys i li donem a l'OK. Anem a veure els resultats, per exemple, en forma de gràfica. Creem una gràfica, doble clic i seleccionem les dues variables de nivell, el moll i el MOF. Li donem a l'OK i al run. I així tenim els resultats. El que veiem és que ràpidament el carboni en el sòl, tant per al moll com per al MOF, es buida ràpidament, en un any o 2 anys, i estan buits excepte el moll, que té aquesta forma de pics, que segurament serà l'entrada anual per desfronde, que ràpidament es descomposarà. Val? Això el que ens indica és que segurament les eixides de carboni per respiració són molt més majors que les entrades per desfronde. Val? Per tant, el que hem de fer és, si volem arribar a aquesta situació d'equilibri, en tindre matèria orgànica en el nostre sòl, el que hem de fer és augmentar les nostres entrades, que siguin més reals, perquè un sòl forestal, per exemple, sense matèria orgànica en el sòl no és real. Per tant, com podem fer millorar el nostre model? Si recordeu, en l'article que hem utilitzat per a ficar les entrades per desfronde, hem ficat el annual literfall, que era de 128,4, però aquest valor solament és el corresponent a l'entrada per la caiguda de fulles. Què podríem fer més? Pues, per a incrementar l'entrada de carboni i que siga més real, podríem tindre en compte l'entrada de carboni mitjançant les arrels fines mortes. No? L'ecosistema cada any, a part de fulles, també va creant arrels fines. Cada any té una producció d'arrels que també van morint i van incorporant-se a la matèria orgànica del sòl. Què passa? Que no tenim aquest valor d'entrada per arrels. El que hem de fer és inferir-la d'alguna manera. Com podem fer-ho? Pues mira, una forma fàcil seria si per a les entrades de fulles és de 128, això correspon a la producció primària neta de la vegetació de la part aèria, l'above ground, val? Seria el ANPP, aquest valor que tenim així baix. Val? Això seria la producció de fulles que tenim anual, i aquesta producció de fulles anual
produeix la caiguda i l'entrada al sistema del Sol de 128,4. Val? Doncs si 260,4 produeix 128, què produirà la producció primària que tenim d'arrels baix del Sol, val? A la zona de les arrels, que en aquest cas sí que la tenim mesurada, que és 387,4. A veure, com podem explicar això un poc millor? Val? El que podrem fer és una regla de 3. Si tenim que aquesta producció primària neta aèria produeix una entrada de fulles mortes de 128, quina serà l'entrada d'arrels mortes per desfronde, val? Si la producció primària neta de les arrels és de 387,4. Això ho podem fer mitjançant una regla de 3 que, si la fem, donaria 191,0. Val? Doncs, per a incrementar l'entrada per desfronde, el que farem és sumar a 128, que és l'entrada de fulles, l'entrada per arrel mortes. Podríem assumir que, de forma global, l'entrada de matèria orgànica al sistema podria ser de 319,4 grams de carboni per metre quadrat i any. Val? Doncs agafem aquest valor i anem al desfronde i el canviem. Posem 319,4. Li donem a l'OK i anem a veure si ha canviat el funcionament del sistema. Obrim la gràfica i fem córrer el model una altra vegada. Bé, efectivament, les entrades són majors, val? Els pics són majors, però el funcionament del sistema no ens permet encara arribar a un estat d'equilibri o un estat en el qual la matèria orgànica vagi incrementant-se en el temps. Val? Haurem de continuar millorant el nostre model.